Helena Solà, molt bon dia. Molt bon dia. Anem per feina és el seu lema. Jo diria que això és el mínim, no? Anar per feina. Bueno, tenim una ciutat amb moltes mancances, amb moltes necessitats. Ha estat un mandat perdut. Cal fer moltes inversions, equipaments nous i cal actuar en tots els àmbits, és a via pública, cultura, esports, serveis de tot tipus, i per tant és un anem per feina perquè cal que posem aquesta ciutat que està quedant cada vegada més a la cua, no? Amb respecte fins i tot a ciutats veïnes, doncs cal que fem un pas endavant i cal anar per feina, cal que ens posem a treballar per tirar la ciutat endavant. I això diu que ho farà amb l'equip que l'acompanya, del que presumeix de manera evident. En bons creu que són? Mira, més que bons, és un equip que hem format no pensant en el 26 de maig, sinó pensant en 4 anys de mandat. I amb això em refereixo a que de vegades a l'hora de fer una llista aquí poden haver dues prioritats, o bé agafar gent que sigui coneguda en el poble i que per tant et pugui aportar vots, o bé una gent amb els que ja fa un any que ja estem treballant, amb els que hem fet un bon equip, hem fet pinya, són persones amb perfils absolutament diferents, amb històries diferents, amb històries familiars, personals, a nivell de coneixements, a nivell d'edat. Per tant, és un grup molt heterogeni en aquest sentit, però és cert que som un grup que ens hem avingut molt, que hi ha una bona comunicació, que som gent treballadora, seriosa, solvent, responsable, amb capacitat de treballar en equip, on tractem les discrepàncies de forma absolutament normalitzada, i per tant jo crec que això és un valor que suma. I darrere de totes aquestes persones, i el més important, és que tenim vocació de servei públic i que són bones persones, i per tant doncs aquest és el valor que té la nostra llista. Acaba de dir que hem tingut un mandat perdut, i durant aquests dies de campanya ha comentat en diverses ocasions què ha après de les errades d'aquest mandat. Quines errades? Mira, la primera errada va ser amb un dels debats que vam fer ara fa 4 anys, dir públicament que no faríem o no facilitaríem, o Esquerra Republicana no pactaria mai amb segons quins partits, no? Llavors, això ens va hipotecar de tal manera que vam ser l'únic partit que ho vam dir, i ho vam dir perquè així ha estat, i així ho hem fet, i estàvem convençuts de fer-ho, però aquesta declaració pública ens ha condicionat a que Compromís per Cerdanyola, que són els que han governat aquesta ciutat durant aquests darrers 4 anys, van signar un acord amb Convergència i Unió, van signar un acord amb Iniciativa per Catalunya per la investidura i es van negar a signar un acord amb Esquerra Republicana, un acord que era un decàleg extret íntegrament del programa de Compromís. Vull dir que aquest és el nivell. Van dir no, si voleu canvi, a més, com que públicament vau dir això, doncs us toca votar-nos, no? Començar així no va ser un bon començament. Per tant, jo crec que un dels errors que vam fer, en aquells moments tocava fer aquestes declaracions, però això ens va hipotecar. I ens va hipotecar amb aquest grup, no? Que en lloc de mostrar un intent, no? De diàleg, de consens, arribar a acords, doncs ja van ser i es van mostrar amb una actitud prepotent ja des d'abans de la investidura. Per tant, aquest va ser el primer error que vam cometre. Bueno, hi ha diversos més, però la veritat és que la mirada cap al passat d'aquests darrers 4 anys, i vostè ja ho sap perquè haurem participat ja demà a un total de 9 debats, hem intentat no fer una crítica i menys crítica destructiva, hem fet autocrítica, hem fet aquesta valoració d'aquests 4 anys de mandat. Ha estat un mandat nefast, ens ha afectat també a nivell de relacions personals, ha estat un mandat que jo no li desitjo a ningú, i esperem doncs, que el nou mandat sigui positiu per la ciutat, però també, com deia, no, en aquest qüestionari, també per les persones, pels regidors i regidores que som els que estem lluitant per tirar aquesta ciutat endavant. Per tant, el dia 26 de maig es tanca una etapa, en comença una de nova. L'important és mirar cap al futur, i mirar cap al passat no pot ser ni per rebolcar-nos en el fang ni per estar criticant-nos els uns als altres. Mirar cap al passat ha de servir per fer autocrítica i per no tornar a repetir errors en el futur. I això, perdona, ho podem aplicar a tots els àmbits, no només en política, també amb la parella, amb relacions laborals, etc. Parlar d'aquest errada d'inici, d'aquest dir amb qui no pactarien, això els ha comportat que en aquesta campanya no ho han fet. Això significa que la possibilitat de pactar amb el Partit dels Socialistes és oberta?
Mira, nosaltres efectivament el que no volem fer és repetir el mateix error, que no vol dir que no fem el mateix que hem fet, però aquest error de dir públicament no farem, no?, segons què, ens ha comportat precisament aquest mandat i sobretot aquell inici de mandat, no? Per tant, Esquerra Republicana, ja ho hem dit públicament en diverses ocasions. Nosaltres tenim un programa. Aquest programa és un programa pensat per la ciutat, però no només pensa en la ciutat, pensa també en clau nacional. Nosaltres volem esdevenir república i, per tant, quan jo parlo de que pactarem en base al nostre programa, vol dir exactament que pactarem en base al nostre programa. No ens centrarem únicament en Cerdanyola, que falta li fa, sinó que tenim una situació a nivell de país amb presos i preses polítics, amb exiliats i exiliades polítiques, cosa que vull remarcar perquè ens han prohibit, no?, utilitzar els mitjans, no podeu utilitzar aquest... A nosaltres ningú no ens ha dit res. No us ha arribat, doncs mira, podeu aprofitar, però TV3, per exemple, no ho poden fer. Doncs ho torno a dir, tenim presos i preses polítics, tenim exiliats i exiliades, i per tant el nostre programa, quan dic pactarem en base al programa, és per això. Nosaltres volem esdevenir república, hem de fer un pas importantíssim, un pas de gegant des dels ajuntaments i, per tant, no hi haurà cap pacte estrany, no hi haurà sorpreses, ningú se sorprendrà i, per tant, serem coherents amb allò que defensem i amb la situació que tenim a nivell nacional. Han estat a l'oposició, han estat al govern, han donat suport a una investidura d'un alcalde al que després les relacions han acabat malament. Què és el que s'ha pres d'aquest mandat Esquerra Republicana de Catalunya, que venia d'una etapa estant a l'oposició durant tot el mandat anterior? Bueno, les relacions no van començar a anar malament amb l'alcalde després de sortir a govern, és que ja van anar malament abans de la investidura, com he explicat fa un moment. Per tant, ja es veia que això no aniria bé, i no aniria bé no per una qüestió política, sinó pel tracte que han tingut amb nosaltres. Però és que, a més, entrem en qüestions polítiques. Compromís per Cerdanyola tenia un programa, molts dels punts del seu programa eren coincidents amb els d'Esquerra, però no han portat endavant les polítiques que deien que portarien. Un exemple, la recollida de residus a Cerdanyola fa 4 anys només reciclàvem el 36%, o separàvem, millor dit. Han passat 4 anys i seguim separant exactament el mateix, el 36%. Altres municipis amb percentatges de reciclatge igual al nostre, com Vacarisses, per exemple, estan arribant al 82% perquè han iniciat el porta a porta. Doncs aquí el curiós és que no s'ha modificat el sistema, seguint recollint el mateix percentatge de residus i, en canvi, en el portal aquest de transparència diuen que han assolit aquest punt al 50%. Aquí hi ha hagut un problema també més enllà del personal o de la mala relació que vostè apuntava. Aquí hi ha una qüestió purament política, i és que Compromís no ha tirat endavant no les polítiques d'Esquerra Republicana, és que no ha portat endavant les seves pròpies polítiques, amb les quals moltes d'elles eren coincidents amb Esquerra. Han incomplert el seu programa reiteradament i per això els ha portat a patir la escissió que han patit, han de canviar de marca perquè la marca saben que no funcionarà, etc. Aprenentatge ens ha servit, ja li dic, des del minut zero, ja des d'abans de la investidura ja vam aprendre la primera lliçó. Els pocs mesos que vam estar a govern ens va servir molt també per conèixer l'Ajuntament des de dins, perquè no és el mateix ser un regidor a l'oposició que està a govern. Te n'adones compte que la maquinària no funciona i que, per tant, a part d'invertir en la ciutat, haurem de fer una feina de portes cap endintre, perquè si la màquina no funciona, la ciutat no pot funcionar. I, per tant, jo crec que l'experiència més important amb la que em quedo sobretot és aquesta, el grau de coneixement del funcionament intern de l'Ajuntament. Anem a mirar el futur, anem a mirar què passarà en el pròxim mandat. El dia 26 de maig hi ha eleccions i el dia 15 de juny hi ha la investidura de la pròxima persona que ocupi l'alcaldia de la ciutat. Si aquell dia Elena Solà és investida alcaldessa de Cerdanyola, quina serà la seva primera decisió? La meva primera decisió és convocar tots els òrgans directius de l'Ajuntament i començar a posar-nos mans a l'obra, donar directrius a cada departament perquè comencin a treballar en tots els punts que nosaltres portem al programa. Un programa en el que una de les propostes estrelles és la realització d'un pla de xoc d'actuacions a la via pública en els primers 100 dies de mandat, aquella xifra simbòlica d'aquells 100 dies. En què consisteix aquest pla de xoc? I això es pot fer amb el
problema que suposa posar en marxa la maquinària municipal? Bueno, amb 100 dies no vol dir que tinguem les voreres arreglades, ni l'asfaltat fet, ni això. Un pla de xoc de barris vol dir nosaltres, mira, quan hagi acabat aquesta campanya, haurem fet un total de 21 paradetes, 10 cafès en els diferents barris de la ciutat, reunions amb entitats, hem fet moltíssimes, hem anat a caminar pels diferents barris amb els veïns i veïnes del barri, i per tant tenim un alt grau de coneixement de l'estat de la ciutat. Hi ha una percepció que és que quan et reuneixes amb una entitat veïnal o amb veïns i veïnes d'un barri determinat és que diuen que no hi ha cap barri que estigui tan deteriorat com el seu, però és que això ho diuen tots. Llavors, és cert que tenim uns barris molt deteriorats en els que cal invertir. Un pla de xoc de barris vol dir fer l'anàlisi d'aquesta situació que nosaltres hem fet, però cal fer-lo tècnicament, veure quines són les voreres, que són moltes, però cal prioritzar quines voreres s'han de fer noves. Tenim arbres que han quedat talats i tenim les soques des de fa anys que estan allà, que ni s'han tret ni s'ha renovat l'arbre. Per tant, si són voreres estretes s'hauran de treure les soques i fer la vorera. Si són voreres amples i permet que hi hagi nous arbres, s'haurà de retirar les soques i posar nous arbres. S'han de fer tractaments de l'arbrat, hi ha arbres que estan malalts. No s'ha asfaltat tampoc en aquests darrers 4 anys i per tant hi ha forats importants que són un perill realment. Hi ha forats, parlo amb un fluid, per exemple, en un dels carrers hi ha un sot de 2 metres en l'asfaltat. No estem parlant de foradets petits, estem parlant que una motocicleta, si va per allà, doncs comporta un perill important. I per tant, quan parlem d'un pla de xoc de barris, estem parlant de voreres, estem parlant d'asfaltat, estem parlant d'enllumenat, estem parlant d'arbrat i de neteja també. Hi ha molts veïns que es queixen, sobretot els mesos d'estiu, que fa més calor, doncs, com que no es neteja amb aigua, doncs ja fa molta pudor, no?, dels pipís dels gossos. Per tant, cal també, com a mínim, durant 3 o 4 mesos a l'any, que són els de més calor, fer una neteja també amb aigua. Aquest pla de xoc de barris amb els 100 primers dies vol dir que hem de tenir un diagnòstic tècnic, hem de tenir uns informes on ens diguin a cada barri quines actuacions hem de fer. I a partir d'aquí, doncs, evidentment, s'ha de treure concurs, això porta el seu temps, ja veurem quina part és la que pot fer la brigada, quina part és la que no pot fer la brigada i que, per tant, haurà de fer una empresa externa, i aquí sí que hi ha un tràmit legal que nosaltres contra això no podem lluitar, l'hem de complir. Però iniciar aquesta diagnosi en aquests 100 primers dies sí que volem tenir-ho fet per poder, doncs això, per poder licitar i en la major brevetat possible iniciar aquestes obres en els diferents barris. Ho acaba de dir, tots els barris creuen que el seu és el que està pitjor i possiblement em dirà que fins que no hi hagi aquesta diagnosi tècnica no podrà respondre a la pregunta, però creu que hi ha algun barri que requereixi d'actuacions més urgents? És que, sincerament, i li dic per coneixement de causa, a Serraperera no es pot anar per les voreres perquè no es pot, perquè hi ha fanals, postes de telèfon i elèctrics al mig del pas, arbres, la gent ha d'anar caminant per la calçada, és que això és un perill. No hi ha parcs, per exemple, hi ha molt arbrat, però tampoc s'ha tractat. A Montflorit li estava explicant, no?, que hi ha, per exemple, Montflorit també és un desastre, hi ha moltes voreres en les que no es pot caminar. O sigui, el que no pot ser és que el primer és hi ha una qüestió de seguretat, que hi hagi veïns i veïnes que no puguin anar per la vorera i hagin d'anar per la calçada. Em sembla que avui sortia publicada també una imatge de Bellaterra d'una veïna que va amb cadira de rodes i que ha d'anar pel mig de la carretera 1414 perquè no hi ha voreres. Clar, és que estem parlant, el primer és invertir en seguretat. No pot ser que persones amb mobilitat reduïda o quan anem amb cotxets amb criatures, no?, que tinguem criatures petites, ens passa exactament el mateix. Precisament són les persones més vulnerables i són les persones que han d'anar per la calçada. La primera actuació és aquesta. La pregunta concreta, de quin barri cal actuar, és que és a tots, perquè hi ha un barri que ara es fan dir el barri oblidat, que és el barri de Quatre Cantons, que està molt deteriorat i està molt deixat, però és que vas a mirar, ja et dic, la majoria de barris, el de Xarau, Banús, la Bona Sort, és que calen inversions absolutament a tots els barris, o barris que potser són més nous o que estan, no?, que sembla que han de ser barris que estan millor i les voreres estan absolutament aixecades. Falta papereres, no hi ha manteniment, hi ha fanals que estan podrits aguantant-se amb brides, bancs que estan podrits perquè fa molts anys que hi són, i dels orins dels gossos doncs estan absolutament
podrits. Per tant, és que cal fer intervencions, ja li dic, absolutament a tots els barris. Hem caminat per tots els barris, no per tots els carrers, però sí que hem fet visites a tots els barris amb el veïnat. I és que, ja li dic, malauradament, ja m'agradaria que estigués a Ciutat B i que només haguéssim de fer intervencions en 2 barris concrets. La realitat és una altra, cal invertir en tota la ciutat. Això requereix temps i requereix una gran inversió. Afortunadament, l'Ajuntament, perquè també la gent diu, escolta, però com fareu tot això que dieu? No? Doncs l'Ajuntament té recursos propis, però és que a més haurem de tirar també de subvencions. Un d'aquests barris del municipi és el de Bellaterra. Esquerra Republicana de Catalunya ha estat clara sobre aquesta qüestió. Vostès aposten per un conveni de màxims, incloent-hi l'ampliació territorial en Can Fatjó dels Aurons. Creu que amb això es pot reconduir la situació i acabar amb el problema de la relació entre Bellaterra i el conjunt de Cerdanyola? Jo crec que sí, i crec que sí per 2 motius. Per una banda, perquè és una proposta molt seriosa, és una proposta que encaixa amb els bellaterrencs i bellaterrenques. El Quim Oltra, el nostre vocal a l'MD de Bellaterra i el nostre candidat a la presidència de l'MD, ja porta 4 anys treballant com a vocal i treballant molt amb el veïnat. De fet, han constituït allà una secció de barri d'Esquerra Republicana i, per tant, és una proposta que va en base a les necessitats de Bellaterra. No parlem únicament del conveni i també aquesta delimitació, i anar a un conveni de màxims, sinó que també estem parlant de seguretat, que no parlem de seguretat específica a Bellaterra, parlem de seguretat a tota la ciutat, però és cert que hi ha un problema de seguretat a Bellaterra i que si tenim 60 agents en lloc de tenir-ne 84, que és el que toca, doncs això també repercuteix i, per tant, nosaltres ja hem fet una aposta també en aquest sentit per incrementar la plantilla de policia local com a mínim fins als 84 agents, que és el que hauríem de tenir i no els 60 que tenim actualment, no? Llavors, com li deia, per una banda és una proposta seriosa que hem presentat, no ara que estem en campanya, sinó que ja la vam presentar al mes de novembre, la vam fer pública, abans que sortís gent per Bellaterra, em sembla que uns dies abans que sortissin dient que es volien annexionar Sant Cugat. Per tant, aquesta proposta no la fem ara que venen eleccions, ni la fem després de conèixer la voluntat de gent per Bellaterra, sinó que ja fa mesos que l'hem feta. Però és que, a més, resulta que ara amb declaracions de fa pocs dies de la candidata a l'alcaldia de Gent per Bellaterra, ella reconeixia que amb un bon conveni no marxarien a Sant Cugat. Per tant, si fins i tot Gent per Bellaterra reconeix públicament que amb un bon conveni tiraria marxa enrere a Sant Cugat, vol dir que és una proposta que és bona, que és seriosa i que l'accepta no únicament gent propera a Esquerra Republicana o veïns i veïnes de Bellaterra, sinó que fins i tot el partit que està governant ara, que són els que es volien annexionar a Sant Cugat, accepten la nostra proposta. Per tant, ja li dic, sí, crec que és una bona proposta. Ha parlat del tema de la seguretat i de la infradotació de la plantilla de la policia local de la nostra població, de Cerdanyola del Vallès. Creu que Cerdanyola és una ciutat insegura? Jo crec que no. Aviam, és una qüestió de percepció. Per una banda, és una qüestió de dades oficials que hem de tenir a la mà. Per tant, no és una població insegura, però també hi ha una qüestió de percepció, perquè és la por o la seguretat que tenim. Jo ho explico moltes vegades. Jo per aquí a Cerdanyola, doncs, de vegades em deixo el cotxe obert, circulo no tanco mai jo els seguros del cotxe, vaig amb el bols obert, que fins i tot em diu, escolta, és que vas sempre, no, tanca la cremallera, o bueno, potser perquè em sento segura i potser no n'hi hauria de sentir, però em sento segura, no m'ha passat mai res en aquest sentit. En canvi, el que baixo a Barcelona, doncs sí, no? Ja tanques el bolso, el poses davant, tanques els seguros del cotxe, prens una sèrie de precaucions que jo almenys no prenc a Cerdanyola, perquè la percepció que tinc de seguretat és diferent a quan vaig a Barcelona. I amb dades a la mà, doncs no és una ciutat insegura. Però el que és cert és que si tenim uns índexs, els que siguin, és com que no tenim un problema especial en l'atur, no hem d'actuar, no, és que hem d'actuar sobre l'atur perquè cal rebaixar-lo. I si tenim uns índexs que són més baixos que altres ciutats, igualment tenim robatoris, igualment tenim furts, igualment. Per tant, aquests delictes o aquestes faltes les hem de baixar i ens cal invertir en policia local.
Continuem parlant de qüestions de territori. El pla director urbanístic del centre direccional està anul·lat pels tribunals. Aquests dies els candidats ens diuen que han tingut una reunió amb el Consorci, suposo que també ho ha fet Esquerra Republicana de Catalunya, en la qual els responsables del Consorci els han presentat la versió 33 de la nova planificació de cara al nou pla director urbanístic d'aquest sector important del territori de Cerdanyola del Vallès. Què hem de fer amb el centre direccional? Quina és l'aposta d'Esquerra Republicana? A veure, que a nosaltres ens agradaria no es pot fer perquè aquí hi ha uns drets adquirits d'una sèrie de propietaris de terrenys, no? Què ens agradaria? Que no s'edifiqués i tenir els camps que tenim actualment. Això no pot ser perquè, com ja li he dit, aquí hem tingut un problema producte de l'especulació urbanística, i és que aquests camps que veiem, no? Quan anem cap a Sant Cugat o quan anem cap a Bellaterra, tenen un valor que no és el valor del camp, sinó és el valor del grau d'edificabilitat que tenen. I, per tant, estem parlant de molts milions d'euros. Com ja li dic, aquí hi ha uns drets d'uns propietaris i, per tant, haurem d'edificar. Aquesta proposta, la número 33, efectivament ens la van presentar. Com vostè ja sap, el nostre regidor, que és el número 2 a la llista, l'Iñigo García d'Enterria, és conseller en el Consorci del Centre Direccional i, per tant, Esquerra Republicana ja estem assabentats d'aquest dibuix. Esquerra Republicana som l'únic partit que hem presentat al·legacions al respecte. De fet, vam fer un acte públic també, em sembla que va ser el mes de desembre, ara fa mig any aproximadament, per explicar a la ciutadania, i vam fer difusió, per explicar a la ciutadania com estava i quin era el projecte del centre direccional i per explicar les nostres al·legacions. Una de les al·legacions, per exemple, és que hi ha un centre comercial, que és cert que s'ha reduït perquè en un dels dibuixos anteriors era 4 vegades el tamany de la Maquinista, em sembla que era el centre comercial més gran d'Europa. Aquest centre comercial ha quedat reduït, em sembla que a 2 vegades el que seria l'illa Diagonal. Han fet un càlcul aproximat que tindríem uns 9 milions de visites a l'any en aquest centre comercial, però tot i així nosaltres considerem que aquest model està caduc. De fet, només cal mirar. Nosaltres sempre anem uns anys endarrere, no?, de la resta d'Europa. Llavors, a Europa ja no fan centres comercials, estan tancant, perquè s'han adonat que és un error situar aquests centres comercials i d'oci fora de les ciutats. La gent es desplaça al cap de setmana fora de les ciutats, amb la qual estàs contaminant perquè fas el viatge d'anada, de tornada, passes el dia fora, les ciutats queden buides, i el que s'està fent ara és acabar amb aquest model i potenciar precisament el comerç local de proximitat, i aquesta és la nostra aposta. Per tant, el que volem és reduir aquest centre comercial i ubicar la part comercial en els baixos dels diferents edificis. Aquesta és una de les al·legacions que hem presentat, però tampoc pensem que ens calguin 5.800 habitatges, també volem reduir el número d'habitatges, que hi hagi un percentatge que sigui destinat també a lloguer social. Per tant, li faig així una pinzellada del que són les al·legacions que hem presentat. I amb l'abocador què fem en Camplanàs? L'actuació de barrera hidràulica, que és la que està prevista, és suficient? Vam anar a visitar amb els tècnics de l'àrea metropolitana, vam anar a l'abocador de Camplanàs, ens van estar explicant tots els detectors aquests, els sensors que tenen pel que fa a l'aigua. Nosaltres pensem que no és suficient, que s'ha de fer més amb l'abocador de Camplanàs. Tenim un estudi, l'estudi IDOM, que ja es va fer fa molts anys, però que ens estava parlant que aquest abocador, que havia estat clausurat, ara no recordo, però fa 20 anys o més, encara estava en el seu interior amb una temperatura de 60 graus, per tant vol dir que encara hi ha reaccions químiques en aquest abocador. No està ni tan sols senyalitzat, vull dir que qualsevol se'n va passejant i no sap si està sobre l'abocador o està caminant pel camp. Home, potser seria important també senyalitzar, no?, i marcar el que és el perímetre d'aquest abocador, i cal fer alguna actuació més enllà. No sé, és que tenim un problema greu amb aquest abocador des de fa anys. No únicament aquest no és l'únic que ens dona problemes. L'abocador Helena s'ha enfonsat al Bas. Esquerra Republicana ja vam denunciar, no sé si va ser l'any 2008 o 2009 em sembla, ja vam denunciar que hi havia molta més matèria orgànica del que s'estava dient i que portaria problemes. Efectivament, així ha estat. Tenim problemes amb el gas metà
producte doncs, precisament no? d'aquesta matèria orgànica que tenim. Bueno, no sabem tampoc com pot afectar els aqüífers que hi ha al voltant, per tant hauríem de fer alguna cosa més, però no tenir una actitud passiva, com a mínim saber si està afectant en els aqüífers o no, intentar treure els lixiviats, perquè de fet la plataforma en contra dels abocadors ja va denunciar fa un temps, em sembla que us vam convidar a la premsa i vam anar també representats a partits polítics, que s'estava extraient els lixiviats i anaven a la xarxa de clavegueram de la ciutat. Bueno, doncs són aquestes situacions que des de l'Ajuntament hauríem d'inspeccionar, denunciar i instar a qui correspongui, si és l'àrea metropolitana o a qui toqui, a que prengui mesures. Però no pot ser que ens trobem amb situacions doncs, com aquesta que ja va denunciar la plataforma fa un temps. Allà també al centre direccional, al cementiri, hi hauria d'anar al crematori inclòs encara en el servei de gestió integral dels serveis funeraris. Esquerra sempre ha estat en contra del crematori. Haurem de tenir crematori? No? Es pot evitar sense pagar una indemnització milionària? Bueno, clar, aquí el problema està en que una sèrie de grups van decidir donar suport a tenir un tanatori, a la reforma del cementiri, i això comportava doncs, aquest crematori. Dic que això comportava perquè per compensar la despesa de la reforma, un tanatori ja ja surt a compte per ell mateix, no? És un tipus d'instal·lació que no és deficitària i per tant amb el tanatori no hi ha problema, però el Partit Socialista i Iniciativa, amb el suport de Convergència i Unió del Partit Popular, doncs van tirar endavant aquest projecte en el qual, per compensar la despesa derivada del cementiri, doncs posaven un crematori. O sigui, aquesta és la qüestió. No és que posin un crematori perquè Cerdanyola el necessitem, que no el necessitem, perquè seria un crematori que donaria servei a la comarca Vallès Occidental, no a la ciutat de Cerdanyola. I per tant, doncs ja li dic, no necessitem crematori. Ja tenim un crematori al nostre terme municipal, que és el crematori de Collserola, que està dins del nostre terme municipal i pel qual no estem cobrant la taxa, que aquest és un altre tema, en tot cas. Esquerra Republicana vam ser els únics que en la primera aprovació de l'establiment de servei ja vam denunciar al setembre del 2013 que aquí anava un crematori, que aquest crematori estaria a 200 metres dels habitatges i que aquest crematori, amb la llei de l'any 76, tirava sense cap mena de filtre, tal qual, sense cap filtratge. La resta de grups van fer cas omís a l'advertència d'Esquerra Republicana. En les posteriors votacions, Compromís per Cerdanyola també es va sumar al nostre carro en contra del crematori, però clar, ens vam quedar sols. Per tant, això va tirar endavant. Un cop tira endavant, nosaltres el que fem és presentar un recurs per un defecte de forma al propi Ajuntament, que va quedar aquest recurs, bueno, de fet és que ni el van contestar, i després ho van portar al contenciós. Estem a l'espera de la resposta del contenciós. Esquerra Republicana hem fet tot el que hem pogut, no únicament agafar i votar en contra i ser coherents amb allò que diem i amb allò que fem, sinó que a més hem presentat recurs a l'Ajuntament i hem presentat un recurs contenciós administratiu també per aturar-ho. Ja veurem si ens donen la raó o no, però en tot cas no ens sembla de rebut que haguem de patir els veïns i veïnes un crematori a 200 metres dels habitatges, quan aquí a Cerdanyola ja estem pagant amb escreix la quota de l'amiant, estem pagant i amb escreix també la quota dels abocadors, i a més que estem dins de l'àrea metropolitana i els nivells de contaminació són altíssims, no? Per tant, nosaltres hem fet i seguirem fent tot el que puguem per aturar la construcció d'aquest crematori. Quan vam estar a govern, l'única proposta que ha passat pel plenari per tal de revertir aquesta situació va ser una proposta que vaig presentar jo mateixa com a regidora de drets funeraris, en el que malauradament doncs, aquí Iniciativa sí que es va sumar, el regidor no adscrit també, més els vots de Compromís i d'Esquerra Republicana, doncs ens vam quedar amb un total de 11 vots. Per 2 vots doncs no vam tenir aquest suport i per tant doncs no vam poder paralitzar, ja li dic, a més amb tots els informes positius, amb tots els informes a favor, havent fet una gran tasca de treball amb la secretària municipal i amb la cap de contractació,
doncs malauradament el plenari una altra vegada va dir que no. Ho dic perquè hi ha grups, no, que diuen no, estem en contra, fins i tot van fer campanya en contra, però quan tens una solució sobre la taula tampoc la votes, no? Vull dir que aquí hem de ser molt coherents amb el que diem i amb el que fem, i amb això Esquerra Republicana ens sentim molt còmodes, sobretot per això, no? Perquè actuem en forma el que pensem. Ha dit que hi ha diners a la caixa de l'Ajuntament, diners que són necessaris si es vol fer equipaments a la ciutat o si es vol reformar els actuals. Algun especialment necessari? Mira, com a equipaments necessaris a la ciutat, que faltin, perquè després cal invertir també en els que tenim, però com a equipaments necessaris, en el món de l'esport falten 3 equipaments, que un és una pista d'atletisme, una piscina i un poliesportiu. D'aquests 3 equipaments, nosaltres vam ser el primer partit en el que ens vam comprometre a tenir un dels equipaments fets i un altre, un segon, licitat. I aquí aplico el principi de prudència. Ja li deia abans en el qüestionari personal allò de no diguis blat fins que no sigui el sac i ben lligat. Però precisament m'agradaria que poguéssim anar més enllà i no tenir-lo licitat, sinó tenir 2 equipaments fets en aquest proper mandat. Però com a mínim ens hem compromès a això, perquè jo no vull, és a dir, d'aquí 4 anys no vull que ningú digui vostè va dir no sé què, no ho ha fet. No, jo vaig dir no sé què i he fet més del que vaig dir que faria. Això és el que a mi m'agradaria fer i per tant m'aplico aquest principi de prudència. Ens calen equipaments esportius i el nostre compromís en aquest punt és ferm i el vam fer públic al gener. I després ens cal també una residència per la gent gran i pisos tutelats. Hi ha llistes d'espera d'anys i hi ha gent que no arriba perquè són persones grans que quan ja els truquen per anar ja no poden anar, i per tant aquí a Cerdanyola ens cal això. Vaig anar a Sant Pere de Torelló, vaig fer una visita amb l'alcalde perquè tenen un equipament que a nosaltres ens agradaria molt copiar el model. Tenen una residència per la gent gran que dona a un jardí i a un hort, i a l'altra banda d'aquest jardí i aquest hort hi ha els pisos tutelats. Són pisos, em sembla que m'han dit, de 30 metres quadrats, són pisos petits, amb una habitació, amb el bany adaptat, la cuina adaptada, i aquesta gent gran, que encara són independents i són autònoms, utilitzen aquests pisos tutelats, però si volen poden utilitzar també els serveis que els ofereix la residència. Per tant, fins i tot el dinar o el sopar, o poden anar a dinar o a sopar a la residència o els hi porten al seu pis, perquè és travessar el pati aquest que he comentat, poden anar a la perruqueria, tenen servei mèdic, per tant es beneficien aquests pisos tutelats també dels serveis de la residència. Penso que aquest és un model que és molt bo, que està funcionant molt bé i que hauríem de tirar-lo endavant a la nostra ciutat. Ha parlat del tema dels pisos tutelats i una altra de les demandes que està sortint aquests dies de campanya de manera consensuada és la necessitat d'habitatge a la ciutat, habitatge social i habitatge simplement perquè la gent de la ciutat pugui accedir a continuar vivint a la nostra ciutat. Com ho fem, aquest habitatge? Especialment, a més, vostès diuen que s'ha de reduir el nombre d'habitatges previstos al centre direccional. Sí, mira, és molt fàcil. Amb les noves construccions cal incloure un percentatge de pisos. Ara no entrarem si del 30 o el 50, perquè ara Barcelona va ser qui van marcar amb aquest 30, però ara han pujat al 50, aviam qui pot més, i aviam, també hem de ser molt realistes, però és important que un percentatge de les noves construccions estigui destinat a l'habitatge de lloguer social. Per una altra banda, també és important que el nostre Ajuntament, més que una petita borsa, perquè té una petita borsa d'habitatge, tinguem habitatge i el diferenciem segons siguin de curta durada, pensat més pels joves que es volen independitzar i durant un període de temps, mentre no troben una feina més o menys estable, doncs puguin estar en aquests pisos. Uns altres que serien de llarga durada per famílies amb criatures petites que porten temps en situació d'atur i amb una situació molt, molt complicada. I després un altre tipus de pisos que donin resposta a emergències socials. I ens hem trobat en aquest mandat persones que estaven vivint a sota d'un dels ponts que creu el riu Sec. Hi ha situacions, o bé ens hem arribat a trobar també gent dormint en un dels bancs dels porxos de l'Ajuntament. Cal tenir habitatge d'aquests per emergències. Per tant, nosaltres dividim l'habitatge en aquests 3 blocs. A més, cal afegir un percentatge en les noves construccions
i crear també una residència d'estudiants, que en aquest punt ens n'alegrem perquè ja són diversos els partits que ho porten al programa i que ho han dit aquests dies. Nosaltres ho portem ja des del mandat passat i per tant amb aquesta residència d'estudiants solventaríem una part de vivenda també per joves, a la vegada que tindríem també vida i uniríem en certa manera. Hem d'unir a Cerdanyola amb la universitat amb moltes vies, però aquesta és una d'elles també. Propostes com aquesta de la residència universitària són comunes a diferents forces polítiques de la ciutat. Al llarg d'aquests dies en els debats tothom està veient que bona part de les propostes són, si no les mateixes, molt similars, però resulta que arribar al consens a la ciutat de Cerdanyola del Vallès sembla que és una utopia. El diàleg és possible? Un diàleg efectiu que arribi a bon port? Especialment després d'un mandat en què hem vist que això ha estat molt complicat. Sí, mira, una de les feines que vaig fer quan estava a Cultura, que va ser una feina de mesos, perquè vam haver de parlar amb totes les diferents regidories, amb els diferents departaments de cultura, vam parlar amb tots els partits polítics, amb totes les entitats de cultura, vam estar mesos per portar el reglament d'usos de la biblioteca i dels museus del MAC i de Can Hurtador. Actualment no tenim reglament d'usos de biblioteca ni de Can Hurtador i el MAC té un reglament d'usos que està desfasat i per tant vam portar un reglament d'usos amb una part, evidentment amb un pes tècnic importantíssim, perquè són els tècnics els que han de dir quins usos els hi ha de donar o no, però a la vegada ha treballat amb les entitats i amb els partits polítics. Ja li dic, va ser una feina de mesos. Aquests reglaments els van portar a plenari, es van aprovar per unanimitat, es van aprovar menys una persona que es va abstenir, que a més era un partit polític, però excepte una persona que es va abstenir va quedar, no puc dir unanimitat perquè va haver una abstenció, però si no seria per unanimitat, al Consell de Cultura. Totes les entitats van votar a favor. Un cop vam tenir aquest vot favorable per part de totes les entitats de cultura en el Consell, que això no és fàcil, però ho vam aconseguir perquè es va fer molt bona feina i com la vam fer? Parlant i fent reunions i parlant amb els tècnics i mirant d'encabir propostes de les entitats i també amb els partits polítics. Ho vam portar al plenari i es va aprovar per unanimitat l'aprovació inicial. Després vam sortir a govern i Compromís ja no va voler portar l'aprovació definitiva, no sé per què, però quan portes punts que són molt transversals i que és un benefici per la ciutat i que els has treballat absolutament amb tothom, fins i tot em sembla que va ser el regidor del Partit Popular que em va felicitar públicament en aquell ple per la feina feta. Cal implicar a tots els agents que han de prendre part. En aquest cas, ja l'he dit, les entitats, partits polítics, i cal fer una feina de mesos, amb paciència, però al final les coses acaben sortint. I per tant, és cert que al llarg dels debats, jo em quedo amb la part positiva, hi ha moltes de les propostes que són compartides àmpliament per la majoria de partits, per tant això ens facilitarà també aquest proper mandat poder tirar endavant moltes propostes, perquè a més hi ha uns compromisos que s'han fet públics i hem de ser capaços de tirar-los endavant, però no amb prepotència, no? Dir, no, és que vostè s'ha compromès, ara agafa i ho vota. No, hi ha un compromís i per tant anem a treballar amb tots els partits i amb totes les entitats per tirar endavant des d'un equipament esportiu a un equipament per la gent gran o els serveis que s'estan prestant des de l'Ajuntament o en el pla de xoc de barris o un pla de xoc també per les escoles públiques. Per tant, en aquest sentit, nosaltres ens alegrem que hi hagi consens o un ampli consens amb molts dels punts que ens són importants per tirar aquesta ciutat endavant. Hi ha consens en la diagnosi, hi ha consens en parlar de les necessitats, ja ho veurem si després en les actuacions efectives hi haurà consens, això ho sabrem a partir del pròxim mes, un cop hagin passat les eleccions d'aquest dia 26 de maig. Helena Solà, cap de llista, candidata a l'alcaldia de Cerdanyola d'Esquerra Republicana de Catalunya, com sempre, moltes gràcies. Moltes gràcies i molt bon dia.